De quina comparsa sou? Dels Piratous, sí. D'acord, i quants membres sou, més o menys? 6. Vale. Quants anys té la comparsa? 10? Sí. 10 anys. 10 anys. Vale, d'acord. Comencem amb el concurs. Quants anys celebra aquest any el Carnaval de Solsona? A, 49, B, 25, C, 50 o D, 38? 50. És correcte. Continuem. Quants gegants del Carnaval té l'Associació de Festes? A, 32, B, 35, C, 30 o D, 40? Si voleu els podeu comptar, eh? A veure, hi ha els... 32 o 35, no? Va, doncs fot-li el que em vulguis. És que hem de comptar ara. Va, doncs, no sé. 32? 32? Que en tenim 32 nosaltres. Va, doncs 32. 32? Sí. És correcte, 32! Continuem. Quants colors diferents té la bata de la Junta? A, 7, B, 5, C, 6 o D, 4? No, miri, no. Es pot mirar. 6. 6? 6. En té 5! No passa res. Qui va ser el matarruc d'honor del Carnaval del 2003? A, Albert Tom, B, Artur Mas, C, Toni Albà o D, Helena García Melero? L'home ha vingut, no? Sí, l'Albert Tom. Albert Tom va ser el Toni Albà. Quin any va ser Carnestoltes l'Elis Colell? A, el 2004, B, el 2006, C, el 2011 o D, el 2015? No es pot buscar, Fa molts anys, perquè primer en tothom és... Pot ser el 2015. El 15 és... Si jo pensem el 15 o l'11, com a molt. Però el 15, El que és 15? recent. Sí? Quin any? 2015? Va ser a l'any 2006. Continuem. De quin any és aquest cartell del Carnaval? A, del 1997, B, del 2000, C, del 1995 o D, del 2002? Jo no ho Ostres, sé. del 2000... Quina ha sigut la primera que has dit? 97. 97. No ho sé, Del jo no ho 90 sé. És que del 2002... Ostres... Dubto... Teniu un comodín, eh? Va. Va. El feu servir? Sí. Sí. Vale. No és ni el 2000 ni el 95. Ostres, els dos que dubtava, el 97 i el... A veure, el 2002... Jo no sé, tria Eva. 2002. 2002? Va ser el 97. L'última pregunta. Com continua la cançó de la penjada del ruc? Fa molts anys a dalt del campanar. A, lluny de Solsona. B, allà a Solsona. C, aquí a Solsona. O D, potser a Solsona. Aquí a Solsona. O allà, hi ha gent que ho canta de totes les No, maneres. aquí a Solsona, som aquí, no? Jo crec Aquí. que sí. Ens la podeu cantar? Fa molts anys a dalt del campanar, aquí a Solsona, aquí a Solsona. Fa molts anys a dalt del campanar, aquí a Solsona el van penjar, el van penjar. És correcte! Teniu un total de 6 punts. De quina comparsa sou? Dels nans. Quants membres sou, més o menys? 30. Va, i quants anys té la comparsa? 10. 10. Estan de celebració aquest any. Ah. Mira, 10 anys, per això estaria bé guanyar. D'acord, ara sí, comencem amb el concurs. Quants anys celebra aquest any el Carnaval de Solsona? A, 49, B, 25, C, 50 o D, 38? 50. 50. 50. Correcte. Teniu 2 punts de moment. Quants gegants del Carnaval té l'Associació de Festes? A, 32, B, 35, C, 30 o D, 40? Els podeu comptar, si voleu. És que no sabrem si... Els nans compten com a gegants? Sí. Com a 4. 4 i 4 i 8, el tòfol 9, l'olímpic 10, com És que n'hi ha molts, els 4 d'ells, 12.
Quants has dit? Quines són les opcions? 32, 35, 30 o 40. 50%. Ens quedem amb dos i diem una de les dues. Vale, Va, va. 50%. 50%. No són ni 40 ni 35. I ens quedem amb, perdona, Amb 32 o 30. 32. Vale, Va, va. 32. 32. És correcte. Teniu un punt, perquè l'heu encertat amb comodín. És molt difícil. No passa res. Vale. La segona només. Sí. Continuem. Quants colors diferents té la bata de la Junta? A, 7, B, 5, C, 6 o D, 4. Jo crec que 7. Jo també, va. 7. 7. En té 5. Qui va ser el matarruc d'honor de l'any 2003? A, Albert Tom. B, Artur Mas. C, Toni Albà. D, Helena García Melero. El Toni Albà o el, no, o el primer? Albert Om o el Toni Albà? Espera, 2003. Nosaltres no hi érem. No. I Jo no hi era ni un ni l'altre, el Toni Albà va venir disfressat. Ostres, el Toni Albà o l'Albert Om? El Toni Albà o l'Albert Om? Albert? L'Albert Om, va. Sí? L'Albert Om? És el Toni Albà. Quin any va ser Carnestoltes l'Elis Colell? A, el 2004. B, el 2006. C, el 2011 o D, el 2015. 2015 no, que érem nosaltres. 2011 també hi és... Ostres. 2011 no fa tant, tampoc. 11? Jo vols dir que no era l'11, L'11, 15 Quins no. són els altres? No, 15 no, i els altres? 2004, 2006, 2011 o 2015. 11. 11. 2011. Va ser el 2006. 6. De quin any és aquest cartell del Carnaval? A, del 1997. B, del 2000. C, del 1995 o D, del 2002. Què? Ni idea. 2000? Mira. Jo fotia Va, 2000. 2000, va, 2000. Segur? Sí. És de l'any 1997. Com continua la cançó de la penjada del ruc? Fa molts anys, a dalt del campanar. A, lluny de Solsona. B, allà a Solsona. C, aquí a Solsona. D, potser a Solsona. Aquí a Solsona. Ens la podeu cantar? Fa molts anys a dalt del campanar, aquí a Solsona, fa molts anys a dalt del campanar, aquí a Solsona el van penjar, És correcte! Teniu un total de 5 punts.